Primer toquen una peça que ells mateixos han escollit. I després el Mario, el director, els pregunta per què volen formar part de la jove orquestra de les Corts. Porque creo que sería chulo y bonito tocar en una orquesta de verdad. La nova orquestra del districte s'està constituint i tots els joves que hi volen formar part ensenyen el que saben fer el director. Penso que és una experiència nova tocar a l'orquestra del barri. Serà divertit, està amb més gent tocant l'instrument. De moment hi ha 14 joves apuntats i la majoria d'ells no han tocat mai en grup. El més difícil serà que tothom vagi al mateix temps perquè els molts pues, costa més. I per compartir i tocar música amb molta més gent i per disfrutar l'experiència. Sí, és interessant per fer una mica de barri, no? Fer activitats així, que hi participi bastant gent, activitats en equip. La Just Corts, com s'anomena l'orquestra, assajarà a la sala de plens de la seu del districte i amb el temps es vol convertir en tota una referència per al barri. Moltes vegades les escoles són petites per tenir unes orquestres simfòniques o tenen potser 5 alumnes que toquen en conjunt o 10. Sempre pensàvem que escolta, si unim forces i fem sinergies podem crear un volum i una orquestra més important. He volgut començar i llançar i començar el projecte per consolidar-ho mica en mica. Un cop escolti tot els integrants de l'orquestra, el Mario prepararà les partitures que adaptarà al nombre de músics i al seu nivell. Lo que estaría genial sería que de aquí a unos meses pues cada vez haya más gente, pueda disponer de una orquesta más grande, entonces también tendré más recursos para musicalmente hacer cosas más interesantes. Por experiencia impulsa muchísimo la motivación y las ganas de los estudiantes para seguir con la música. Per entrar a formar-hi part no hi ha cap límit d'edat, però sí de coneixements. S'ha d'haver cursat almenys quart d'algun instrument i també tenim moltes ganes de formar part del projecte.